D'entrada, us volia comentar que jo faig una cosa, vaig fer una cosa totalment diferent del que hem fet fins ara, que és com molts recursos, molt de cop i en poca estona. Val? O sigui, he vist grans projectes que requereixen moltes hores i vaig exactament al revés. O sigui, és un altre estil, senzillament. Okay? D'entrada, el que vull comer està dedicat a la realitat augmentada i aquí veieu el nom del restaurant, que no em va pagar res, si ho sabés ara li diria... I aquí, una mica en els passos a seguir, escanegeu codi QR, baixen tots els fitxers i després es tracta d'enfocar el plat i surt un alumne diferent en cada plat explicant els nutrients d'aquell plat. O sigui, hem digitalitzat una carta del restaurant Vicrec de tal manera que fa diverses coses. Primer de tot és quilòmetre zero, és un restaurant del barri. En segon lloc, fa que les famílies estiguin dintre l'aprenentatge perquè al final l'alumnat els diu a les famílies, pots venir a veure això? I al final doncs estem involucrant les famílies en l'aprenentatge, que això pensem que és superimportant. Després, la realitat augmentada nosaltres la fem servir com a show. O sigui, és un show, en aquest cas, d'avaluació. És el producte final. O sigui, no és un element motivador del principi, sinó que és el final. Okay? Per tant, vull dir que el fem servir com a tal. No és un projecte de grans històries. Aquí us posem un petit vídeo de... Vale, aquí ja de passada us vaig comentant. Aquesta experiència que veureu a continuació vol convertir-se en una eina de realitat augmentada a donar a conèixer els docents. Estem acostumats a parlar de comunicació i normalment parlem de notícies i parlem de com l'alumnat. Ja que us he posat més recursos, amb el sinestèsia, com heu vist al principi, segurament el coneixeu, és intel·ligència artificial, he posat un text, el text es posa en els llavis d'una persona que no existeix, i fa el discurs. I és una manera també d'introduir l'alumnat en intel·ligència artificial que la coneguin. A menys de 13 anys jo no puc ensenyar intel·ligència artificial, no la puc produir perquè no tenen accés. A menys de 13 anys no tenen accés. Per tant, a primària no podem fer intel·ligència artificial. Però sí que poden saber què és, o conèixer què és i per què la fem servir, i bons usos i posar-nos nosaltres com a models també d'això. No? El WiseCat és un altre programa d'intel·ligència artificial que el que m'ha permès ha sigut posar subtítols d'una manera totalment automàtica, que té els seus errors. M'ho ha traduït, a més, al castellà, i a més, em talla tots els moments de punts de silenci. O sigui, quan hi ha un silenci et talla directament. Però a nivell d'edició de vídeo és molt, molt ràpid. Vaig provar cosetes amb el Runway també aquí, i segurament, si fos avui, faria servir el Sora, però vull dir que són recursos que hi ha allà que els podem fer servir com a mestres. Comunicar experiències. En aquest cas, estem parlant de realitat augmentada i anem a veure una experiència de realitat augmentada que està en el restaurant Vicrec, que està en el mateix barri de l'escola, l'escola Sant Roc, i el restaurant és dintre del mateix barri. I vam pensar que seria molt interessant que veiéssim els plats de tal manera com els menjarem, en la seva quantitat i en la seva estètica. I ara el que anem a fer és com l'alumnat, un cop treballat els nutrients, ens expliquen què porta cada plat. Clicarem aquí baix a l'esquerra, veieu tots? Clic! I quan clico aquí baix a l'esquerra, hi ha el codi QR d'aquí dalt que carrega tots els arxius de totes les vides. La imatge, i ara quan ens acostem a un dels plats... Bueno, mentre que no hi va parlant, us diria que l'alumnat, el nivell d'impacte, com la realitat augmentada ens pot servir molt, però sobretot, la part final del vídeo parla de competències, parla de saber, i parla de totes aquestes coses que són tan importants. Jo penso que avui en dia, suposo que tots us hi heu fixat, que estan relajant bastant de l'avantatge per projectes. Vale? O sigui, hi ha una tendència pública. Jo vaig estar tribunal d'oposicions aquest mes de juliol i us haig de dir que jo ho comparteixo. O sigui, comparteixo que treballar per projectes pot ser molt bonic, podem motivar molt l'alumnat, però hem de tenir molt en compte els continguts. O sigui, jo he estat a tribunal d'oposicions i en sèrio, o sigui, he vist molt d'això, però molt poc contingut. I no hem d'oblidar els continguts, que és molt important. I per això que us parla de nutrients. I la part tecnològica és molt petita. O sigui, la part tecnològica l'hem fet nosaltres. Això només és un coneixement de realitat augmentada. Sí? Després... Deixem pàgina. Vale? Aquí us poso un petit vídeo de cosetes que fem al llarg dels anys, no aquest any, si no seria molt feixuc. Aquí treballem l'Imperi Romà,
Ulleres de realitat virtual, però què passa? Jo tinc unes ulleres de realitat virtual i són guapes, però en tinc unes, perquè no en puc tenir més. Vale? A nivell de realitat augmentada puc tenir més dispositius. Per tant, nosaltres jo penso que hem de tenir molt present per què fem servir la realitat virtual i quanta estona. Nosaltres traiem l'alumnat d'un en un, perquè tinc unes ulleres. Per tant, no penso en vídeos de més d'un minut. Això és molt important, penso jo. Què fem? Fem l'Imperi Romà, per exemple, quan ells es veuen a dintre l'Imperi Romà, perdó, a dintre el Coliseu, fent de gladiadors, lluitant, amb el Coliseu ple, és molt diferent que veure fotos del Coliseu destrossat. És molt diferent. I per això ho fem servir, no? Perquè els hi puja aquesta motivació de dir, hòstia, que guapo. Vale? I això és un exemple. Oceania, quan parlàvem d'Oceania, cicle inicial, nens de primer i segon, parlant de la Gran Barrera del Corall, és inútil parlar d'això. És totalment abstracte. I ensenyar-los fotos, ja ho poden fer ells. Se'ls posa les ulleres, estàs en un helicòpter, et tires al mar, taurons, la Gran Barrera, allò sí que és. Allò sí que genera emoció, eh? Aquí hi ha realitat augmentada per treballar tot el que són els invertebrats. Aquí hi ha el sistema solar amb l'App Solar System. El sistema solar que treballa amb realitat virtual. És treball d'invertebrats. Aquí hi ha el treball dels volcans. Massa ràpid el vídeo. Una altra cosa que vam fer en realitat augmentada va ser eren portes obertes, veníem de pandèmia i les famílies podien entrar al centre educatiu així així. I el que vam fer va ser quan venien a les 7 de la tarda, visitaven la instal·lació i quan estaven a les classes enfocaven a P3A i aquella imatge amb marcadors, com això, doncs el que feien era veure realment com la mestra estava explicant un conte, com es feia classe i tal. O sigui, era una visita virtual de portes obertes amb realitat augmentada. Sí? Tot són idees així de bomber i de bomberes. Aquí hi ha els volcans, també. Aquí hi ha Quiver, hi ha Metaclass, hi ha iJack, això és iJack. Són tot tipus de programes. I per què ho fem, bàsicament, el que us deia abans, no? Treballar els continguts, la competència digital és transversal, des de la subxarxa se'ns insisteix a que la competència digital ha de facilitar l'adquisició de les competències específiques i per això ho fem, perquè és com transversal. Aquí, en aquesta experiència en concret, el que és molt interessant és que el món de l'hostaleria per mi també s'ha d'explicar. Si no pot ser per mi, que vagis a un restaurant i que tu no sàpigues què menjaràs, que hi ha aquell plat. Tu no pots pagar 15 euros per un plat i no saber la quantitat que hi ha, quins nutrients porta, quin aspecte té, quantes patates rosses hi ha. Vale? O sigui, penso que és important. Per tant, nosaltres vam oferir una solució a un restaurant. O sigui, li vam oferir a un restaurant que s'expliqués. Que s'expliqués mitjançant l'alumnat. L'alumnat passa a ser protagonista, posem les famílies en l'aprenentatge, però és que a més li oferim a l'empresa de restauració que es pugui expressar. I encara si arriba a ser més grans, perquè estic parlant de tercer de primària, tercer. Si arriba a ser 5 i 6, m'hagués posat amb el gramatge. Val? I hagués dit, quin gramatge de carn estàs posant en aquest plat, quin gramatge de peix, quin gramatge de... Sí? Quin gramatge d'hidrats de carboni, quin gramatge de proteïnes. Més enllà tenim previst imprimir els plats en 3D, o sigui, fer petits plats en 3D i fer cada nutrient per veure el percentatge d'una manera molt gràfica. Val? O sigui, són idees, eh? Riscos i acabo. Nosaltres vam invertir temps amb HP Reveal i vam invertir molt de temps en Tour Creator i amb el Poly ha desaparegut tot. Això és un drama. Vale? O sigui, la corba d'aprenentatge de, per exemple, això és petita i és el que busquem. Que els docents no tinguin una gran corba d'aprenentatge i aquests programes ho permeten. A la que ens liem amb grans programes i ens els treuen, suposa una decepció brutal. I aquells docents que tenies enganxats baixen del carro. I més, si cada cop estem menys de moda. I només dic que... Bueno, sí, que necessitaríem treballar amb productes gratuïts, res que no sapigueu, amb llicències proporcionades per l'administració i penso que hauríem de tenir un retorn. O sigui, nosaltres hauríem de poder tenir una dotació de Codespaces i que fer un retorn a l'administració. O sigui, si tu vas de gratis, però tu has de produir. Si produeixes i tens un retorn, perfecte. Hi ha molts centres educatius que no demanarien Codespaces. Per tant, no crec que fos tan... No sé, és una idea, eh? Vale, bàsicament ja estic. Gràcies.